Atenció, nens i nenes, atenció! Sí, nens i nenes, atents i atentes al supercartell. Estem tan i tan contents i contentes d'haver trobat aquest cartell que volem que participeu al Talent Show. Així que atents a les instruccions. I us preguntareu, què és un Talent Show? Doncs un Talent Show és un concurs on ensenyeu els vostres talents. I els vostres talents són qualsevol cosa que us agradi fer i feu amb il·lusió i amb amor. I com puc fer per participar-hi? Doncs és molt fàcil. Ens has d'enviar un vídeo gravat en horitzontal fent una d'aquestes coses que tant t'agraden fer. Això sí, tens data límit, fins al dia 25 de maig. A més, aquest talent show tindrà un guanyador o una guanyadora que s'anunciarà mitjançant un sorteig. Així doncs, molta sort, perquè aquest guanyador tindrà una petita sorpresa.